Vols perdre pes però no saps per on començar, o ho has intentat i no ho aconsegueixes. Queda't perquè és el teu vídeo. Busques per Google i et trobes milers de pàgines i d'influencers que et venen el seu secret o el suplement màgic. I al final, l'un contradiu l'altre i no saps mai a qui fer cas. I això et porta a sentir-te completament perdut i confós. Soc Marc, dietista, i en el mètode de què et parlaré avui, jo mateix vaig perdre 8 quilograms en 2 mesos, sense tenir que obsessionar-me ni estar pesant cada mos. De fet, les bases d'esta metodologia són les bases de la meva nutrició actual. I el millor de tot és que funciona al 100% de les persones sense patologies prèvies. Este mètode és el mètode del plat de Harvard i és molt visual i fàcil de seguir. Bàsicament el que fem és dividir el plat que anem a menjar en 4 parts. 2 d'aquestes parts seran verdura, una altra grans complets, llegums i tubercles, com per exemple la patata o moniato. I l'altra quarta part és per la proteïna, per proteïnes saludables, variant entre peix, carn i llegums. En això hi afegim una cullerada d'oli d'oliva i mengem una miqueta de fruita de temporada i ja ho tenim. I sé que estàs pensant, i el dejuni? I els suplements? Creu-me, no cal complicar-se tant. Seguirem el principi de Pareto, que consisteix en que el 20% de les nostres accions donen el 80% de resultats. És a dir, ens centrarem només en seguir les bases indispensables de la nutrició i la salut. I per ajudar-te a aconseguir-ho, te donaré 3 claus per a que ho puguis aplicar des d'avui mateix. La tercera és la més important. Primer, varietat d'aliments. És vital que la part de la verdura tinguem com més colors millor. Com més varietat, millor. I farem el mateix amb la proteïna, variant entre carns, peix i fonts d'origen vegetal. I molt important, les fruites i les verdures sempre que es pugui, de temporada. Segon, fes exercici tots els dies. Si no has fet mai o estàs en molt baixa forma, pots començar simplement per sortir a caminar tots els dies. Però al final el que tenim que fer és aconseguir ficar entre 2 o 3 dies d'exercici de força, ja bé sigui a gimnàs, a casa o crossfit, per ficar exemples. I si ets noia, estigues tranquil·la, que per entrenar en peses no se't ficarà el cos d'un home. A més, tenim que afegir també 2 o 3 dies d'exercici cardiovascular, inclús algun mes si voleu, però aquí no contem el caminar, és a dir, a més del que ja estem fent. I podria ser sortir a nedar, anar en bici, anar a la muntanya, el que més t'agrada. Tercer, és vital tenir una hidratació i un descans de qualitat. Buscarem entre 1,5 i 2 litres d'aigua al dia i per al descans 8 hores diàries. Però sigues conscient de que ningú és perfecte i és possible que això t'abrumi o que penses que no pots, no? I l'important és començar. No falta que sigui perfecte, si pel que sigui no pots dormir 8 hores, intenta dormir totes les que pugues. I si en algun moment pots fer una becaina, millor. Al final la cosa és fer-ho el millor possible, però sobretot fer-ho. I és que el perfeccionisme moltes vegades no és més que una forma de procrastinació. I per als que us heu quedat fins al final, us dono un últim tip. En cas de que et quedes en gana, el que pots fer és agafar aquestes 4 parts i fer-les en 2 plats per separat. És a dir, un plat sense de verdura i un altre plat on dividim per una part de proteïna i una part de carbohidrats. D'esta forma, serà molt més fàcil que els planem, sobretot en la verdura, que ens ajuda a fartar-nos. Mira la caixeta de baix del vídeo per trobar links que et poden ajudar a aplicar aquest mètode. A més, qualsevol dubte me'l pots deixar als comentaris. I si t'ha agradat, dona un m'agrada i subscriu-te. T'espero al pròxim vídeo.